victòria la que va aconseguir aquest passat cap de setmana l'equip absolut del Club Waterpolo Figueres, davant d'un rival directe a la classificació, la Universitat Autònoma de Barcelona. El marcador va acabar amb un 13-11 ajustat en un partit molt igualat, on la primera avantatge de 2 gols no es va donar fins al darrer quart, amb un parcial de 9-7. Moment en el qual l'equip figuerenc va saber administrar la seva renda de gols per acabar derrotant el rival amb 2 gols de diferència. En les categories inferiors, el cadet va rebre una contundent derrota davant del Club Natació Granollers, tot i que cal recordar que aquest equip figuerenc està en un procés d'aprenentatge amb el principal objectiu d'aconseguir un ritme de joc i unes bases sòlides per a les categories inferiors. Un partit, per tant, sense història, que va tenir des del primer moment un clar domini local que es va traduir en aquesta gran golejada. El gol visitant va arribar per penal i transformat per Arnau Pérez. I per la seva part, l'equip infantil va aconseguir la seva segona victòria consecutiva en un vibrant enfrontament davant del Vallirana per un resultat de 14-13. Amb molta emoció es va arribar a aquest segon partit de la segona fase, on els jugadors figuerencs han aconseguit continuar la millora de joc que porten des de l'inici de temporada.